agradat, Carles, aquesta falca, que es fa la presentació aquest divendres. Carles, què tal? Bon dia, m'ha agradat. Sí, no? Sí. Demà escoltarem una entrevista també que l'hem fet sobre la Tipel, sobre aquest llibre que presenta aquest divendres, i amb moltes ganes, no? Sí, jo crec que és la part final d'aquest recorregut i arribar doncs, el divendres, fer la presentació a Can Rajoler i que surti el llibre. És la teva primera obra? Sí. Sí. Has fet molts articles? He fet articles del que vulguis d'esports i cultura, però sí que és veritat que és el primer llibre que escric. Home, ja us ho dic, que ha quedat molt xulo. Sabem que és un llibre sobre una temàtica, sobre història de l'art, però sobre una obra, sobre una pintura, una fàbrica que molts coneixen, que sí que és fora de parets, que està apartat de parets, però que tothom l'ha vista una vegada o alguna vegada a la seva vida, sí o no? Sí, jo crec que aquest element que dius, molta gent m'ho ha dit els últims dies, que és que tothom quan passava amb el cotxe per davant de parets i per la Tipel sempre es quedava aquells 2 segons mirant a aquelles pintures. Per tant, sí que és veritat que és una mica diferent a les temàtiques que s'han fet de publicacions locals, però jo crec que fiquem realment on toca aquest element icònic de parets i de la història de l'art. Esclar que avui el Carles Toribio està per parlar de bàsquet, perquè, com sabeu, li agrada molt el món del bàsquet, ja porta un parell de programes aquí amb nosaltres, i com no, bàsquet, i si parlem de bàsquet, hem de parlar de la Copa del Rei. Sí, jo crec que aquesta setmana s'ha de parlar de la Copa del Rei, perquè Granada ha sigut l'epicentre del bàsquet, no hi ha hagut Eurolliga, i no hi ha hagut Lliga ACB, però sí que és veritat que la Copa del Rei mou moltes coses. És un títol molt important que tothom vol guanyar i s'ha vist una Copa del Rei o un torneig de 4 dies amb molts bons partits, amb actuacions importants i amb una final que tot i que no va ser de les millors ofensivament, va ser tàcticament molt bona, que s'emporta el Barça al final. Parlem abans d'arribar a la final. El Madrid va tenir els seus problemes amb el Breogán, entre cometes, en canvi va passar per sobre del Tenerife. Sí, jo crec que el Madrid es planta a la final amb un partit que la setmana passada ho vam parlar. Breogán no és un equip fàcil, està ben treballat, ja ha tingut canvis d'entrenador, ha tingut un canvi d'entrenador durant la temporada, però té un jugador que, tot i que no va fer un bon partit de quart de final, amb Musa, està molt ben treballat al Breogán. Aleshores el Madrid va guanyar 73-67, i es planta a semifinals per jugar contra Tenerife. Que sempre és un rival perillós. Correcte. Amb atac és molt bo. És molt bo, té jugadors interessants, molt bé treballat des de la posició de base, i no era un partit fàcil. El Madrid sabia que havia de guanyar, tàcticament havia de treballar molt bé el partit, i al final s'emporta el partit per plantar-se a la final i... Tio, i molt fàcil, a més, Vull dir, no va tenir... No. El Tenerife no va tenir el seu dia, no? No, jo crec que no... Al Tenerife li passa, a vegades, que té partits, i va arribar molt bé, abans de la Copa del Rei, arriba molt bé a Granada. Va guanyar la Penya. Correcte. A quarts de finals guanya Joventut. Es planta contra el Madrid i jo crec que a vegades és un pal de paller complicat. Aleshores, el Madrid va passar per damunt i es va plantar a la final esperant rival. El Barça va arrasar el Manresa, curiosament, i en canvi va tenir més problemes amb el Múrcia, oi? Sí, jo crec que són 2 partits diferents, tot i que es planta a la final ficant més de 100 punts, però jo crec que són dos partits diferents, el del divendres contra Manresa, que també ho vàrem parlar la setmana passada, era un rival dur, vull dir dur perquè tenen el Pedro Martínez, tenen una plantilla que sap com atacar possiblement a aquesta defensa d'en Jacek Vicius, però el Barça guanya fàcil. Guanya fàcil vol dir que al final els van desconnectar, 107-70 i al final el Manresa ja es va enfonsar. Arriba a Granada i disputar amb aquest pressupost i tot plegat la Copa del Rei ja és alguna cosa. Sí. I Múrcia, tot i arribar a Granada amb Covid, sense entrenar, Sito Alonso arriba gairebé a l'últim moment per quarts de final... Sí, guanya el València. Allà ja tothom... Múrcia també sabem que és una plantilla una mica dura, vull dir, és una plantilla pensada... Molt física, oi? Molt física, amb el seu capità Rojas sempre anaven al límit. Guanya València i es planten a semifinals contra el Barça. I guanya el Barça, és veritat, però ostres, el Múrcia dona una sensació de força, d'equip ben muntat, d'equip ben treballat,
i plantar cara al Barça. Plantar cara... Una mica anàrquic, sembla, a vegades, no? Sí. Que aquell, el base que estava a Burgos, em sembla, el McFadden? Sí, el McFadden, que... Bueno, fotia uns triples que jo no els entenc. Té molta capacitat anotadora, ofensivament és un bon jugador, possiblement dels jugadors que més et pot donar ofensivament, perquè després defensivament, ja et dic, vull dir, van sempre al límit, sempre han tingut partits a la Lliga que han acabat una mica a pals, però Murcia és això, vull dir, en Sito no s'amaga, Murcia i la plantilla no s'amaga, per exemple, l'Augusto Lima, el pivot aquest brasiler, sempre per Twitter va donant peu a que juguen a això, però es planten a semifinals i planten cara al Barça. El Barça va passar i va arribar a la final amb aquesta... veure ja el Madrid, que el Madrid li tenia moltes ganes al Barça, no? Perquè porta aquest any ho té fotut, no? Sí. Menys a la Supercopa, no? Que va guanyar. La resta de partits, els últims, no li anava bé, i la veritat és que va començar molt bé. El primer quart, què va passar? 3 punts només va fer el Barça. No, jo crec que es planten els dos equips. Tothom potser pensava que la final seria aquesta, perquè al final el quadre anava encaminat a que sigués una final Barça-Madrid, tot i que la Copa del Rei té moltes coses bones, però té una cosa que és molt bona, que és que si perds el partit te'n vas cap a casa. Aleshores, per guanyar aquest títol has de guanyar 3 partits, o en 3 dies o en 4 dies. Clar, es planten Lasso i Jasquivicius, es planten Madrid-Barça, i començar amb un bany tàctic defensiu del Lasso. Vull dir, veníem de la setmana anterior de jugar el partit d'Eurolliga, allà el Barça surt com un vendaval, sí. Absolut, doncs va ser una mica diferent. Vull dir, va ser en aquest sentit, a Granada va ser que el Madrid va sortir a majustos, perquè, per exemple, el Lasso no surt amb Tavares en el 5 titular. Defensivament, ofensivament al Barça li costa molt ficar punts, perquè, per exemple, marxa amb 5 punts en 2 minuts. És la pitjor... 5 al final va notar. Sí, és la pitjor notació des de 1987. Aleshores, clar, i més el Barça, que venim de ficar 107 i 103 punts. Aleshores, s'acaba el primer quart amb dubtes. Vull dir, amb dubtes perquè el Barça no fica, el Madrid està molt endollat, i sobretot està endollat parant totes les amenaces possibles, parant en l'Apro, parant en Mirotic, parant el joc interior. Queden 30 minuts, però tot i així el Barça veu que és complicat. Aquí és quan entren els dubtes en 48 hores jugues 3 partits. El Madrid sí que és veritat que juga el dijous, té el descans el divendres, a les semifinals, per exemple, el Madrid té el primer torn i el Barça el segon. Sí, però ja sabem que la Copa del Rei és això. Per tant, si vols guanyar el títol i aixecar el títol, has de guanyar els partits en 72-48 hores. El segon quart va millorar el Barça, però tampoc en partir a coets. No, se'n van al descans en 29-18. Sí, és veritat que fiquen algun punt més, però no és el Barça, vull dir, anotador que ens té acostumat. Però sí que ja es notava que al Madrid també li costava més anotar punts. Es començava a notar una mica de costa al Madrid ficar punts. Es veu un Madrid que, amb els parts dels minuts, físicament va baixant una mica el to, però clar, té 2 punts que és el que hem parlat, Dec, Taylor. Clar, són 2 jugadors que sí que és veritat que no et donen un poder ofensiu bestial, però clar, defensivament, per en Lasso són claus. Van aturar el Nico, la Provitola? Totalment, absolutament. És més, és que aturen en Nico... Calates va jugant però no et dona aquesta fluidesa que té. Mirotic fins a la segona part no el veiem. El joc interior, Sanli, Brandon Davis, en Davis encara lluitant, sempre el veus lluitant, però clar, no et dona, clar, se'n van en 20 minuts amb 18 punts. El tema és que quan arriba el descans, entra al vestuari, alguna cosa ha de passar perquè possiblement l'arenga que li dona Jasquivicius al cos tècnic fa un canvi absolut d'imatge i... Mirotic diu que esperava una bronca i no. I els va dir, va, nanos, que aquest partit es guanya. Jo crec que tothom s'esperava una bronca i fins i tot la grada, que és molt cridanera quan van a una Copa del Rei, jo crec que s'esperava bronca. Clar, jo suposo que el cos tècnic i amb en Saras al capdavant, canvia una mica el xip i al final has d'anar per aquí, perquè al final tornem al mateix punt. Realment en 48 hores has jugat 3 partits. Aleshores, has de col·locar cap a on anar.
canviar el xip ofensivament, perquè realment 18 punts són molts pocs punts, i defensivament tampoc està malament, vull dir, al final és ficar punts, i sí, a Mirotic quan arriba a la roda de premsa al final de la Copa, doncs tothom s'esperava això i en Jasikevičius el que fa és donar ànims i tirar endavant que queden 20 minuts i al final estaven solament a 11 punts. Van fer un parcial ja d'inici molt bo i van aconseguir igualar el partit amb un Madrid que ja li costava molt, molt anotar. Aquí es van notar les deficiències del Madrid d'aquest any, sobretot quan juga contra equips com el Barça, no? Sí, jo crec que aquesta és la clau. Se'n van al tercer període 46-41. Clar, el Barça fica més punts en 10 minuts que en tota la primera part, sí. Però sí, ja es comença a veure que al Madrid li costa, al Madrid li pesen els minuts, al Madrid jo crec que té jugadors que han sigut claus o història del Madrid i de la selecció espanyola, Rudi Fernández, Llull, no estava en Cacer, Hortel estava allà i sabem què pot donar. Sí, que no, encara va ser dels jugadors que va notar alguns punts importants. Sí, perquè a més va agafar la responsabilitat en moments puntuals, sobretot en aquesta segona part. Uh-huh. Però, clar, aquí hi ha dues línies. El Madrid comença a baixar i el Barça comença a ficar. El Barça segueix en aquesta línia defensiva que té, la teranyina que té que fa i que munta en Jasikevičius i arriben als minuts finals, igualat i amb opcions pels dos, perquè al final, empaten a 46 amb un triple en l'Apro, es fiquen 46-48 i allà és quan falla en Dec per empatar, hi ha tirs lliures, hi ha una falta posterior i ja el Barça acaba guanyant de 5 punts, 59-64, capgirant totalment la truita, capgirant el partit, molts possiblement en el moment que estem al descans, no donaven per perdut la Copa, però sí que és veritat que el Madrid estava fent un molt bon treball. Sí. Però, clar, al final el Barça dona dos marxes més, es fiquen i partit igualat, el Barça no falla els tirs lliures i el Barça s'emporta la Copa del Rei. Sí, Dec és aquella jugada que fa bé la internada però arriba massa just, que diuen van protestar una falta, allà no hi ha falta ni en broma. La que van protestar més Lasso, que li va caure una tècnica, és una que Sanli li fa un tap, però que jo tampoc vaig veure enlloc cap falta, vull dir que... És que ja el partit, al principi de tot, ja es veu, i venim de l'Eurolliga, que clar, Lasso i Jasikevičius són dos entrenadors que no paren, vull dir, són 40 minuts de parlar, de xerrar... De cridaners, sí. Fins i tot de cridaners, fins i tot amb l'àrbitre principal d'aquesta final, que era Emilio Pérez Pizarro, ja des del principi ha de calmar els dos entrenadors. Clar, i en un partit igualat, l'opció fàcil és queixar-te d'una falta que no has xiulat, d'un tap que possiblement és falta. Possiblement, fins i tot ara últimament l'ACB treu vídeos dels àrbits amb un micro i entens una mica més la posició de l'àrbit, que no és gens fàcil, vull dir, amb el trio arbitral no és fàcil veure i fins i tot a vegades s'equivoquen, però jo tinc dubtes de que sigui falta i fins i tot la falta o el tap que fan Sanli, per tant queixar-se és fàcil, més en un partit igualat on les possessions van a 1.000 per hora. Taylor també va fer moltes faltes que no li van xiular, no? Correcte, al final el criteri és aquest, per tant, sí, queixar-se, et pots queixar, et pot portar aquest xiulo en la tècnica, però més no pots fer. Fins i tot hi ha challenge que pots demanar, i van demanar 2 challenge, tant un costat i l'altre, i al final van deixar falta ni antiesportiva, ni intencionada, ni res. Falta normal, tirs lliures i endavant. I aquí el Barça, una segona part, canviant el xip absolutament, fa que s'emporti la seva 27a Copa del Rei. Rokas Jokubaitis va ser un jugador clau, amb 2+1 també que va aconseguir importants, Sí, amb la seva joventut sí que és veritat que s'ha vist una evolució gairebé setmanal, vull dir que al final el base lituà dona un pas gairebé cada setmana. És un jugador important perquè, des de la banqueta, clar, tens l'Ancalates, tens en l'Apro, que ho hem parlat els últims dies, que juga de dos, ara. Que juga de dos directament i sense cap problema, però clar, en Jokubaitis et dona això perquè a més ten la sang freda de l'est, et fica els punts, et treu el 2+1, com has dit, sense cap problema, i no oblidem que estem parlant d'un jugador que té 19-20 anys, aleshores, clar, Jokubaitis et dona un gir a la segona part, si es junta en Rokas més en Mirotic, que és l'MVP, perquè fins i tot va haver-hi moments de que si fos un MVP de la final, el guanya en Jokubaitis, perquè et dona això, el que passa que al final l'MVP és una mica de tot el torneig, sí.
i aquí el guanya Mirotic, que és un altre punt absolutament per parlar-ne molt, perquè si parlem de que en Djokovic dona un pas cada dia o cada partit que fa, Mirotic és que al final és l'element clau del Barça. Podem parlar de molts jugadors, de la tornada de Labrines, que és important de cara al futur. De Calates, també. D'en Calates, però Mirotic és clau perquè et dona aquest triple, et dona aquests tirs lliures que no falla, perquè a més tens la confiança, nosaltres més com a seguidors mirant des de la tele o la gent que estava allà a Granada, de que anirà a la línia de tir lliure i ficarà el tir lliure. Aleshores, jo crec que els contraris no ho saben, Correcte, aleshores, és un jugador que va evolucionant i el Barça té confiança plena amb ell, jo sé que Vinícius té confiança plena amb ell, i Mirotic té confiança plena amb l'equip i amb el cos tècnic, per tant, Aquest nivell, què ho veus? Un parell d'anys més? Sí, possiblement. Al final, ara que treballen també al seu cos, es preparen també, tenen tantes coses de nutrició i tot plegat, sí, 2-3 anys fàcil. Si m'haguessis preguntat fa 10 anys aquesta pregunta, possiblement et diria 2 segur. Ara possiblement pot estirar més. Després veurem que no tingui cap lesió i tot lesions, plegat, no? també quines són les intencions d'en Mirotic, perquè també al final no sé quants anys més estarà al Barça i ja sabem una mica com és el Barça, tot plegat. El 2025 em sembla que té. Correcte, aleshores jo crec que sí, 2, 3, 4 anys pot estirar i després és el que parlàvem, vull dir, Mirotic quan ha evolucionat, el Barça sap que ofensivament és un jugador que és una amenaça constant, però és que defensivament també et dona i cada vegada dona més. I l'altre dia mirant una mica, clar, Mirotic ja va guanyar l'MVP fa uns anys amb el Madrid, a la Copa del Rei, i es junta amb Bodiroga i Llull com a jugador que ha guanyat l'MVP de la Copa del Rei, de la fase regular d'ACB i de la final de l'ACB. Clar, al final estàs ficant a un jugador, clar, sempre recordem a Bodiroga, els que són seguidors del Barça, però és que Mirotic jo crec que passarà amb Bodiroga perquè donarà moltes més tardes i nits de glòria. Està claríssim. Impressionant, doncs, el Barça, que ara reprendrà l'Eurolliga. Sí, ara és un canvi de xip, deixes una mica de banda el torneig aquest de Copa, que jo crec que és una mica el meridià que fas un canvi de la primera temporada a la segona, i ara queda el roix final de l'Eurolliga. Abans que comentem les altres copes europees, què destacaria sobretot? Sí, perquè és un cap de setmana que no solament a Espanya es juga la Copa del Rei, sinó que aprofiten, l'estop de l'Eurolliga s'aprofita a tota Europa per fer les copes típiques de mitja temporada, i realment a Turquia guanya Efes fàcil a Fenerbahce, Alemanya, l'Alba de Berlín guanya la Copa amb el primer títol de l'Israel González com a entrenador de l'Alba, l'Espanyol, a un Kreisleim de manera fàcil també. Després a Grècia, Olympiakos fa una remuntada absoluta a Panathinaikos amb uns 10 minuts finals, claus, amb un Bezenkov impressionant. Itàlia guanya Armani, això era una cosa normal, el que passa que molta gent es pensava que la final seria Armani-Virtus, sí, i no? I no, perquè és Armani contra el Vitaro el bàsquet Vitaro, que és un equip que guanya semifinals al Virtus. Vaja. I l'Armani guanya fàcil. Després Zalgiris guanya a Lituània, i després a Sèrbia, que es juga la Courage Cup, guanya l'Estrella Roja al Partizan. Guanya Estrella Roja amb Kalinic d'MVP, guanya Obradovic, que encara Obradovic jo crec que no ha tocat amb la tecla per saber on està, perquè Estrella Roja està guanyant fàcil i fins i tot Partizan té dubtes de que sigui el favorit per l'Eurocup. I després a Rússia es va jugar a l'All-Star, un All-Star una mica que no fan la Copa, sinó fan una mica seguint el model dels Estats Units, amb un Hezonja MVP ficant punts a dojo. Atenció, un base que li hagués anat bé al Madrid, però se'n va a Moscou. Sí, tot just. Venia cap aquí i sortia la notícia de que Kevin Pangos s'ha fitxat per CSKA. Brutal, ha estat tallat per els caps, no jugava, allà a Cleveland. No, realment, tenia molts pocs minuts, havia anat fins i tot a la G-League, l'entrenador no confiava i tothom donava per suposat que tornaria a Europa. L'únic que al final cobra molt, però sí, l'han tallat a Cleveland i ha fitxat per CSKA. Bon fitxatge, no? Sí. A priori, almenys el Pasqual li va treure molt de suc. Aquí Can Barça,
va tenir la lesió, també. Jo crec que és un gran fitxatge. Jo crec que fins i tot aquest fitxatge ho anava mirant i tots aquests analistes que posaven un dubte una mica què faria CSKA si el tindríem a la Final Four, amb aquest fitxatge te'n vas directament a ser un dels clars favorits per classificar-te a la Final Four, clar. I tu dis ara, bueno, és el que parlaves tu, clar, el Madrid l'hagués anat molt bé, un va ser aquest tipus, se'n va a Moscou, aterrarà a Moscou i, clar, amb la plantilla que té l'Itudis, bueno, fa dues passes directament per ser un dels favorits. No sé si... Jo del trio possiblement sempre estic col·locant a Barça, Madrid i Armani, però clar, amb el fitxatge en Kevin Pangos se'n va directament, possiblement, a tenir moltes opcions de classificar-se a la Final Four. En canvi, l'Unis Kazan està patint ara, Sí, perquè a més va perdre contra Mónaco. Va perdre ahir contra Mónaco a l'últim moment. Ja ho sabem que és capaç de lo millor o pitjor, el Mónaco. Sí, bueno, ho hem parlat, vull dir, la pista de Mónaco és una pista històrica, però molt complicada. Molt petita. Molt petita, i després té en Mike James, que clar, vull dir, en un partit igualat que necessites en Mike James et donarà això. L'Unis Kazan, és veritat que no hi ha lliga, no va haver-hi lliga al cap de setmana, va haver-hi aquest All-Star, que al final diferents jugadors de l'Unix van jugar aquest All-Star, agafes un avió, t'has de plantar a Mónaco, ja sabem que Rússia està a l'altra punta d'Europa, t'has de plantar a Mónaco i has de jugar un partit important per les teves aspiracions de classificar-te entre els 8 millors. Aleshores, bueno, és una davallada o és una derrota que pot tenir conseqüències en aquest rush final de fase regular. El Barça s'ha ficat de ple amb Juan també vol, o Juancho Hernán Gómez, es veu. Sí, l'altre dia, bueno, clar, quan surt el tema Juancho, tothom relaciona Juancho amb el Madrid. Vull dir, amb Billy Hernán Gómez ja va jugar diferents temporades al Madrid. Sí que és veritat que en Juancho va sortir de la cantera de l'Estudiantes, i això a lo millor pot passar, però bueno, també Felipe Reyes va sortir de la cantera de l'Estudiantes i després ha sigut una llegenda absoluta del Madrid. Aleshores, sí que és veritat que ara surten rumors. Possiblement el Barça sempre estarà ficat allà per aquest tipus de jugadors. El que passa que a mi em sembla estrany que acabi el Barça. Jo si veig un Madrid, o fins i tot sortien rumors de que Juancho aniria cap a Rússia o Turquia, que al final també hi ha molts diners. Sí que és veritat que ara diré una cosa que ha trincat molts diners de la NBA, però clar, al final no ha tingut sort i ha passat d'un equip a un altre sense cap mena de sort. Vull dir, menys a Denver, fa anys, que va tenir 6 minuts. Lo normal és que Juancho torni a Europa i si torna, doncs sigui Madrid, sigui Rússia o sigui Turquia. Jo veig dubtes de que sigui el Barça, Tot sigui dit que a mi és un jugador que m'agrada i Europa pot fer-ho molt bé. I l'Olympiakos que vol... Està content amb Mustafa Fall, no té res a veure amb l'altre Fall que estava a la Baskonia, que està a l'Esbel, que és un jugador molt gran, però no. Pensaven que trobarien un Tavares al Baskonia i no. No. Mustafa Fall és un jugador potser més útil, no? Fa més feina, no? Sí, jo crec que és un d'aquests guerrers que Olympiakos ja li va bé. Sí. Vull dir, Olympiakos té jugadors que dona punts, que donen Sloukas i companyia, i ja sabem com són. I l'altre són... I l'altre, jo crec que està contents perquè al final, tant sigui... Bueno, es va veure, a la final de la Copa de Grècia es va veure una mica doncs, que tots aquests jugadors donen aquest plus defensiu perquè després Sloukas, Bezenkov i tota aquesta gent obrin la pista, tinguin els seus tirs, tinguin aquestes presentacions d'un contra un, i jo crec que han d'estar contents. Al final, abans parlàvem una mica dels 4 equips, amb el Kevin Pangos, que són favorits, però Olympiakos compta perquè al final és un equip molt perillós. A quarts de final has d'anar al Pireu, és complicat. És complicat i és una plantilla muntada perquè et donin complicacions durant 40 minuts. No és d'aquells equips grecs que fitxaven, que tenien molts diners, no tenen tants diners com fa uns anys, no? Però són equips molt guerrilleros, oi? Són guerrilleros, és veritat que no tenen el diner del passat, Grècia no és el del passat, però clar, vull dir, també tenen un punt important i és que tenen una evolució de que hi ha jugadors que possiblement dius, ostres, ara marxarà. No, tenen una continuïtat, segueixen allà, en Bartokas està allà treballant, tot i que el Barça, per exemple, al seu moment no ho va fer bé,
però sí que és veritat que al final en plantilles d'aquest tipus en Bartoca sempre ha donat treball, consistència i des de la defensa construeixen l'atac. Aleshores, Mustafa Fall és un d'aquests jugadors que aniran a totes amb el coach. Què me'n dius a la Lliga Femenina i el sorteig de la Copa de la Reina? Doncs mira, Lliga Femenina va haver-hi jornada, tornàvem de la competició i això és un primer pas on tothom va, Perfumeries i València van guanyar i després doncs, va haver-hi ahir el sorteig de la Copa de la Reina que es farà a finals de març a València amb els 8 millors equips i el sorteig va deixar un Perfumeries i de Euskotren, que jo crec que aquest és el gran partit de la primera ronda. Cadí la Seu jugarà contra Guernica de Rosobuc i després el divendres jugaran Espart Girona, que aquest cap de setmana passat no va jugar per tema Covid, jugarà contra Movistar Estudiantes, que aquest és un partit interessant, tot i que possiblement Espart Girona és el favorit, i l'últim partit serà l'anfitrió, el València Bàsquet, que juga a casa, que jugarà contra Casademont Saragossa. Com ho veus? Jo crec que té pinta que possiblement Perfumeries, si guanya contra IDK, és possible que tingui un camí plàcid a la final, tot i que ara mateix tenen diferents problemes de jugadores que no han aparegut, que s'han quedat a Estats Units i coses d'aquestes, i després possiblement de l'Espart Girona i València Bàsquet hauria de sortir l'altre rival de la final. Clar, és que és el que hem parlat últimament, al final Perfumeries, València i Espart Girona tenen 3 plantilles que és complicat veure que donin una sorpresa com va passar a la Copa del Rei, on València va caure als quarts. Aquí ho veig complicat, en el sentit que haurien d'arribar, d'aquests 3, haurien d'arribar 2 a la final, que és el que hem vist últimament. Aleshores, és un torneig que ja sabem que és o win or go home, que marxes cap a casa, però possiblement la final hauria de ser Perfumeries contra Espart Girona, que jo crec que ara mateix està un passet més que València. I el Barça femení serà com el Barça femení de futbol, de bàsquet, ara van líders de la segona, han fitxat en Núria Martínez, sí, veterana. El Barça de bàsquet, el Barça femení de bàsquet, jo crec que porten temporades amb l'Isaac que han de lluitar i estan lluitant i munten plantilles perquè el que volen realment és pujar a Lliga Femenina Endesa. La temporada passada, fa 2 temporades el tema Covid els li va complicar molt el tema. Temporada passada es van quedar gairebé a tocar amb la mel als llavis i torna a tenir això és molt complicat, però han tingut un roster que segueixen amb les mateixes jugadores. Estan fent una competició molt bona, tot i que va arribar una derrota fa poc, però té pinta que possiblement donarà el pas i pujaran l'any que ve i per primer cop la capital de Barcelona tindrà un equip a Lliga Femenina perquè la tenen a Seu. Va estar femení Sant Adrià fa poc i està a Girona, però Barcelona, pròpiament com a ciutat comtal, no té un equip a Lliga Femenina. Ha tingut un problema, i és que l'Ainoa López, una de les seves jugadores clau, li van diagnosticar càncer fa tot just 10 dies. Era una jugadora clau perquè va donar el seu pas fa 2 temporades de Lliga Femenina a Lliga Femenina 2. Jo crec que això donarà força a tothom i per això ve el fitxatge de Núria Martínez perquè necessitaven una jugadora amb experiència, sobretot per al ruix final aquest de temporada i una mica per suplir la baixa de l'Ainoa. Núria Martínez, que estava jugant a femení Sant Adrià, Lliga Femenina, una per sota, i ara va debutar aquest cap de setmana, i la Núria Martínez, que ha jugat a tots els jocs, fins i tot a WNBA, et donarà punts, et donarà experiència, i jo crec que per l'Isaac és una jugadora clau d'aquest molt important. Bé, NBA, Dragic, que fitxa pels Nets, Goran Dragic. La setmana passada parlàvem dels canvis que va haver-hi al final del mercat. Ara hi havia uns dies per jugadors d'aquests que els equips no volen. Per exemple, Kevin Pangos és d'aquest tipus. Kevin Pangos el fan fora de Cavaliers, rescindeix un contracte, acaba de CSKA, i Dragic, doncs el mateix, estava al mercat, ningú el van rescindir, i diferents equips, Lakers, Miami, el volien i acaba a Brooklyn. Aleshores, és un jugador important per als playoffs, amb molta experiència, amb anells, i per a Steve Nash era un jugador que li donarà molta importància i sobretot
fins que arribi Ben Simmons, perquè Ben Simmons era el seu gran fitxatge de la setmana passada, però Dragic pot jugar ja des de divendres. Ara hi ha un parón després de l'All-Star, hi ha un dia de descans, però Dragic serà molt important per aquest final de temporada regular. Si vols, parlem breument de l'All-Star. Obi Toppin i Karl Anthony Towns van ser els guanyadors dels concursos. Sí, en uns concursos... Una mica desengelats, no? Jo diria directament dolents. Sí. Jo crec que les esmaixades fa temps que no té un bon nivell. Jo crec que a les esmaixades aquestes on anaven Vince Carter, McGrady... Ja no parlem dels Jordan... Bueno. No val, ja realment les estrelles no volen anar-hi, i van jugadors, ja no dic secundaris, sinó que l'Obi Toppin és que no juga absolutament gairebé res a New York. Vale. Però bueno, apareix el dissabte, New York Knicks li va bé perquè al final surt als diaris de Nova York, guanya el concurs de les esmaixades i el Karl Anthony Towns, clar, un jugador de 7 peus, amb 2,15 crec que fa, un pivot, sí. Guanya triples. Bueno, aleshores guanya el Trae Young. Aquesta final dels triples no va estar malament, tot i que sorprèn que un pivot guanyi els triples. També és una mica la moda o cap a on va el bàsquet. Vull dir, al final els grans també han de llançar triples, i això ho veiem també a ACB i a Eurolliga. I va ser uns concursos, una jornada de dissabte, bueno, regular. Bàsquet, doncs la setmana que ve, si et sembla, parlem d'Eurolliga, que ja haurem... Que torna i que queda la part final, que jo crec que estarà emocionant per veure quins 8 equips estaran a la fase final i tornem amb aquesta competició, que al final és la gran competició d'Europa. Per suposat. Doncs, com sempre, Carles, parlem, que vagi molt bé la presentació del llibre, que segur que anirà molt bé. Gràcies. Aquest divendres, i la setmana que ve parlem de bàsquet. Ens veiem el dimecres, que vagi bé. Adéu.